Bona tarda, Bressol de Lletra Ferits. Una setmana més aquí amb tots vosaltres. Avui presentant a dos poetes fabulosos, amics, que a més sembla que hagin baixat del cel, perquè es diuen Àngel i Àngels. Després ja parlarem una mica i explicarem part de la seva biografia. Dir-vos que això és Bressol de Lletra Ferits, de Ona la Torre, FM 107.0, i que aquest programa és un programa que fem en directe, directíssim, que també el podreu escoltar a partir de www.ona-latorre.cat. Bé, tenim, degut bé a tot això el confinament, ens hem tingut que proposar fer la manera de fer arribar tota la poesia que a nosaltres ens agrada compartir, fer-la arribar també per a altres mitjans. I en aquest cas, aquest programa que ara vosaltres esteu escoltant com un àudio, a la nit hi ha el Jordi, que és el nostre estimat amic, el Jordi Pellicer, que és el tècnic de so. Això ho agafarà i ho penjarà de YouTube. I a partir d'aquí, tant vosaltres, els convidats, com els oients de Bressol de Lletra Ferits, i tothom que sigui amant de la poesia, podran agafar, el podran escoltar una i una altra vegada i gaudir de tot això que tant estimem nosaltres de la poesia. He de dir que, bé, jo poder no tindria que parlar tant, però és que no ho puc remediar. La poesia a mi m'ho ha donat tot, m'ho ha donat tot. La prova està que gràcies a ella jo tinc aquesta sort, aquest honor de poder parlar, de poder vindre aquí en aquest programa en directe a dues persones meravelloses que són de la Cala, caleros. Alguns de vosaltres sabreu què significa això de Cala, aquest poble. Això és l'Ametlla de Mar. Després, especialment, l'Àngel ja ens ho acabarà d'arrodonir i ens ho acabarà d'explicar. Tant l'Àngels com l'Àngel han estat fent de companyia amb aquesta trobada que fem cada any a Mas de Barberans, que es diu Escales que pugen al cel. Allò és una trobada d'amics que o bé han estat abans aquí al programa o bé a partir d'aquell moment tenim la possibilitat de conèixer-nos i després convidar-nos aquí. Anem per feina, que la cosa, el que tenim que fer és parlar dels invitats, dels convidats i parlar de la seva obra. Primer començarem, com és ja obligada, no? L'Àngels Puente. S'explica una miqueta a l'Àngels Puente. Primer, bona tarda. Bona tarda, Àngels Puente. Com estàs? Bona tarda, Josep. Molt bé. Molt bé, molt contenta de poder compartir aquest ratet amb vosaltres. Molt. Nosaltres molt feliços de poder-te tindre aquí. Aleshores, explica així una mica, després de tot cas hi anirem aprofundint, en el món de la poesia, en el món de la literatura, qui és l'Àngels Puente? Quan vas començar? On vas començar? Què estàs fent? Molta cosa, però pots explicar molta cosa. Bueno, t'ho faig així, que jo parlo poquet, Pues te faré un resumet. Jo vaig començar de petiteta, vaig fer una poesia i la mestra, pues, bueno, sempre ho conto el mateix, no? Que no se ho creia que l'havia fet jo. I bueno, pues, me vaig disgustar una mica i ja no ho vaig fer més. I bueno, pues, això, batxillerat o així, vaig tornar una miqueta, però bueno, després tampoc ja no més. Hasta que fa potser 3 anys vaig començar a escriure una miqueta i fa 2 anys vaig conèixer a l'Àngel i bueno, doncs li vaig ensenyar el que jo escrivia i doncs, mira, la veritat és que estic aquí doncs, gràcies a ell, gràcies a l'Àngel, pels seus consells, la confiança i doncs, l'ajuda que me dona i l'ànimo. Hi ha que dir que el convidat que tenim avui, l'Àngel Martí Callau, és una persona entranyable, una persona que l'estimem molt, perquè a més és un viatger, com diria jo, un home que ens acompanya i acompanya molts companys quan estan fent trobades de tipus poètic.
l'Àngel Martí Callau és poeta, és escriptor, i jo diria que és una espècie d'agitador, agitador cultural, perquè és un home... Bé, explica'l tu. Qui ets tu? Va, explica'l tu. Jo, un calero una mica cara dura com tots els caleros. És a dir, bastant atrevit a fer el que em passa pel cap i poca cosa més. Mira, l'Àngels ha dit una cosa que per a mi no és ben certa. Si avui està aquí és per ella, no està per mi. Està per la seva poesia, per la seva magnífica poesia i per la seva capacitat de fer versos. No, en absolut és per mi. Bé, m'agrada la definició que has fet de... Digues, Àngels. Pots parlar, Àngels? Però si no t'hagués conegut a tu... Segurament haguessis conegut en algun altre. Segur que sí, segur que sí. Segur que sí. Pues no res, Josep, jo això, senzillament que bé, vaig trobar este hobby que és per a mi la literatura, potser vaig despertar una mica tard, també és cert, però no sé, és el meu hobby, disfruto fent-ho, disfruto escoltant a la gent que ho fa i disfruto quan surten noves veus i sobretot, sento, Josep, ho sento, però sobretot si són de la Cala, doncs me fa moltíssima il·lusió, per això procuro sempre que puc donar un cop de mà a la gent de la Cala que vulguem fer coses, no? Continuaré amb tu, però per mi és un goig i crec que també per tots els oients que ens estan escoltant i després veient, aquesta forma tan especial que tenim, perquè jo tampoc puc evitar, ni vull evitar-ho, parlar com a la gent de l'Ebre. Vosaltres sou de Baix Ebre, és així, no? La Cala és terra ebrenca. El primer poble de les Terres de l'Ebre. I tant. El primer poble de les Terres de l'Ebre, fent frontera. Ja. Però aquestes paraules que tenim tan peculiars, tan nostres, sobretot, poseu-los a la poesia, poseu-les, que no es perdin. Bé, perquè... Sempre que puc... Sempre que puc ficar-ho, fico, claro. D'això es tracta. Tenim que fer, d'alguna manera, també fer país en tots els aspectes. Bé, parlant de l'Àngel ha estat organitzant durant molt de temps, una sèrie d'activitats poètiques, culturals, a la Cala, a l'Ametlla de Mar, a fin que allí hem reunit a poetes, artistes, jo diria d'arreu, de tota països catalans, perquè també moltes vegades, algunes vegades, s'han trobat allí amb amics del País Valencià. Continues amb aquestes activitats o està una mica parat? Evidentment, pel confinament, tot ho tenim una mica fora de lloc, però continues tu amb aquestes intencions de continuar fent? Bé, mira, el confinament mos ha aturat una mica, sí que és veritat, però primer que res, he de dir que no és una cosa meva organitzar. A lo millor sembla que sigui la cara visible, però no sóc jo el que ho organitza. Som moltíssima de gent. És tot un grup de gent que som l'Ateneu Calero, que l'Àngels també hi forma part, i a més part bastant activa, perquè és la tesorera. Sense ella no faríem gaire cosa, és la tesorera. I ara el que estem intentant fer és fer algunes cosetes a través de xarxes, a través d'internet, i si no passa res, ben aviat preparem una petita sorpresa que a veure si el corona mos deixa, ho farem ben aviat, intentarem fer-ho. Hi ha la inauguració d'una cosa molt, molt especial per a nosaltres, que hem tardat molt de temps en preparar-ho. Ja veurem què tal surt. Molt bé. Àngels, tu segur que avui ens portes alguna novetat, per nosaltres almenys. Segur que ens portes alguna cosa recient, quasi sortida del forn. Has publicat alguna cosa? Sí, la vols ensenyar? Sí, mira. Sí, lo tengo aquí. Vinga, si el veieu una miqueta. He publicat
es diu El germinar de 33 haikus. I estic molt contenta, també està il·lustrat. M'ha fet les il·lustracions una amiga que es diu Cefa Garcia, que són molt boniques, la veritat. I és el meu primer llibre, la meva primera publicació, i estic molt, molt contenta. Un dia tenim que parlar en privat, així, perquè això ja és més personal, referent a la mètrica de l'haiku. Perquè la mètrica de l'haiku, en català, sempre hi ha hagut aquelles controvèrsies, perquè en castellà jo ho tinc molt clar. 5 síl·labes, 7, 5. En català ja venen els puristes que ja tenen que tindre una determinada final. En fi, ja en parlarem. Però segur que tu els has fet tal com mana la regla del joc. És així. Jo no he seguit cap conveni, jo he fet esta mètrica 5, 7 i 5. I ho he intentat, jo crec que ha quedat molt bonic i a veure. Què és per tu un haiku? Com el definiries? Com? Com definiries un haiku? Home, un haiku per a tothom... Per a tothom seria un poema d'origen japonès, no? Un poema curtet de 3 versos, que el que has dit tu, la mètrica ha de ser 5, 7 i 5, i que tracta temes referits a la natura, instants que vius en un moment i que el plasmes en estos 3 versos. Però jo ho he fet una miqueta diferent. Jo sí que m'he inspirat en moments de la natura, però el que parlo són d'emocions i sentiments. Amb això crec que els que han fet haikus, no nosaltres des d'aquí, des de Catalunya, sinó autors d'abast de tot l'estat espanyol, ja han anat diversificant també el tema. Així com estaves dient tu, molt ben dit, que els japonesos era una cosa que parlava normalment de la natura, nosaltres ja anem incorporant qüestions de tipus vivencial, sentiments, accions, de cada dia. Però això és important. Bé, després, ara donem pas que l'Àngel ens parli del seu llibre, si no se'ns enfadarà, perquè jo el conec, té molt de caràcter. Després t'ho preparat, això, que tindràs que llegir alguna de les teves creacions. Esta vegada no és un llibre de poemes, és una novel·la que es diu Pell de sorra i escates, que ha editat l'editorial Comte d'Aure, i que, tot i que sigui novel·la, que és inevitable que a una persona que escriu poesia se li envaigui la mà de tant en tant. Avui em feia un comentari pel WhatsApp, me feia comentari una persona que ha llegit que me deia te se'n va la mà poètica pel mig del llibre. Dic, ja ho sé, és inevitable. I no res, és una història, és la segona part de Llàgrimes de sal que vaig escriure el 2012 i passats ja tants d'anys, doncs he decidit fer aquesta segona part, que és la història d'uns pescadors aquí a les Terres de l'Ebre, que referent al que tu parlaves abans, de defensar el nostre idioma, la nostra parla. Amb aquest llibre m'he atrevit a escriure tal com se parla aquí quan parla la gent d'aquí. Per tant, la gent veurà la gran diferència de quan parla la gent d'aquí i de quan no és d'aquí. Doncs això és la història en paral·lel de 2 famílies, que aquí als anys 80 comença la història, comença a entrar droga pel Delta de l'Ebre, algunes famílies d'aquí cauen de pescadors, algunes famílies els hi cau algun fill amb el tema de la droga, i per altra banda hi ha una història paral·lela també d'una noia a Barcelona que també cau dins del món de la droga i per a evadir-se se'n va cap a Israel en un kibbutz buscant una sortida a la seva vida. Això és un resum molt així per damunt del llibre. Continuarem. Jo volia dir, i això també una mica referit a l'Àngels, perquè ella
ens acabi d'arrodonir la meva idea. És que ara, en aquest moment, imagina't, Àngels, que estem aquí parlant ara, un autor amb el qual explica una història molt llarga, no molt llarga, llarga, entenedora, que li ha costat, evidentment, molt d'esforç, molt de pensar, molta investigació per arribar-la a fer, i, en canvi, tu, el teu treball és un treball fabulós, però diríem de més curta durada a l'hora de la creació. Fixa't quina diferència. L'Àngel ha escrit 1000 i pico de línies, no? Això? Home, en línies no ho faig, has dit. 350 pàgines, d'acord. 350 pàgines. D'acord. L'Àngel ha sigut capaç. L'Àngel ha sigut capaç, amb 3 versos, d'escriure una història. Quina meravella, no? Que està contenta. Aquesta forma de fer arribar a la gent les teves idees, els teus sentiments, d'una manera condensada, d'una manera tan bonica i també dona l'oportunitat a que la gent, d'una manera, desenvolupi el pensament que tu ja estàs oferint amb aquells 5 síl·labes, 7 i 5 síl·labes. Això és bonic, que 2 poetes, 2 escriptors meravellosos, del mateix indret, de la mateixa terra, que quan l'Àngel escriu poesia és fantàstic, però en el cas concretament del que esteu avui presentant, això m'agrada ressaltar. Aquesta part breu amb la qual tu, Àngels, ets capaç d'aquí de posar una sèrie de vivències, apropar-les al teu lector, amb poques paraules. L'Àngel, li ha costat molt més, ha tingut que investigar i és així. Com ho raonaries, això, tu, Àngels? Aprofundir una mica amb el tema aquest. Home, jo penso... En el meu cas, clar, jo estic llegint el llibre de l'Àngel, bueno, el de Llàgrimes de Sal, ja l'havia llegit i ara l'estic llegint, el de Peix de sorra i escates, i per a mi, clar, jo valoro més la seva feina perquè és el que dius, molta investigació, he tingut que investigar una cultura que és la israelí. Jo, per a mi, és molt més difícil escriure una novel·la per tot que el que jo faig, jo què sé, cadascú, saps? No sé, jo ho veig així. Jo, Àngel, crec, us admiro, els que escriviu prosa, els que escriviu novel·la, us admiro, perquè jo soc molt impacient. Jo tinc que, allò d'arribar i moldre. Per això soc més escriptor d'haikus i tanques, però de contes curts. Ja ho sé. Que no tinc paciència, jo. A més, a mi em faria molta por, que jo quan escric un haiku, un tanca, a l'Àngel, segur que li passa igual, nosaltres encara dominem el tema. No se'ns pot escapar de la mà. En canvi, tu segur que sempre entra algun personatge que està seva quasi la història. És així? Sí, bueno, a veure, deixa'm dir que per a mi el haiku és un dels arts més complicats que hi ha, per a mi, perquè no és tan difícil comunicar quan escrius poesia escrivint 25 versos que transmetre alguna cosa en 3. És molt complicat i molt difícil. En el cas del llibre de l'Àngel, he de dir que també he tingut la sort de llegir, i no una, sinó diverses vegades, he de dir que aconseguís treure de dins de l'estómac tot el que porta, perquè és fantàstic, no? I això és una gràcia i en contra de que molta gent creu, perquè els que no són tan amants de la poesia, la majoria pensen que quan veuen haikus, no? Diuen, bueno, això no, doncs no. Per a mi és bastant més complicat escriure un vers curtet que un poema molt llarg. A partir d'aquí, la diferència entre escriure novel·la i poesia per a mi. La novel·la l'únic que vol és tindre disciplina. És a dir, tindre una disciplina constant perquè
perquè tu t'inventes els personatges i què passa? I ara que estàs 2 dies sense escriure ja no te'n recordes. Si no has sigut disciplinat en portar arbres genealògics, en portar línies de temps, quan tindrem molt ben marcats els personatges, tu mateix te perdes. De fet, ara n'estic escrivint una altra, estic damunt d'una altra, i la que em vaig donar compte que parlava d'un personatge que feia a lo millor 50 pàgines que havia mort. I tens que anar, en això tens que anar molt en compte perquè, clar, això a la poesia no passa. Per altra banda, que en la novel·la és molt més fàcil expressar tot el que vols expressar en un poema curtet. És que és una diferència, jo crec que no es poden comparar una cosa amb l'altra. És diferent, són estils diferents, són formes diferents. Jo te puc dir que m'ho passo millor escrivint novel·la que escrivint poesia, perquè com l'Àngels, per exemple, que també escriu versos d'estos que surten de dins de l'estómac, no? I quan acabo d'escriure segons quin tipus de poesia, estic abatut. I en canvi la novel·la no. A la novel·la vaig fent i me divertixo, no? Perquè vas fent el que tu vols dels personatges. És diferent. I això que et preguntava, no hi ha un moment en què algun personatge l'has creat i es revela contra tu? Bueno, una mica... Més que el personatge, més que revelar-se, evoluciona. Tu te'n dones compte que li han anat passant coses a la vida i aquest personatge, sense voler i quasi sempre provocat pel teu propi estat d'ànim, per l'estat d'ànim de l'escriptor que estàs escrivint en aquell moment. Perquè si tu estàs trist, per exemple, un dia, no pots fer més que passin desastres als personatges. I en canvi, si estàs alegre, que els hi passin coses bones. I això és una miqueta... És un peix que es mossega la cua. El que dius tu, sí. No és que reveli el personatge, però sí que, sense donar-te compte tu, va evolucionant sol i al final acabes escrivint alguna cosa que tu no volies escriure sobre aquell personatge, sinó que ell mateix s'ha fet a si mateix, no? Això em referia. Sí. Molt bé. Àngels, a part d'aquest llibre que està recient cuinat, suposo, recient sortit del forn, jo encara no he tingut l'oportunitat de poder-lo llegir, suposo que has escrit molt més, que tens molta més poesia, en fi, de la poesia, podríem dir, de la corrent normal per explicar-ho, no? Has publicat alguna més o és aquest el primer llibre que has fet? Pues este és el primer que faig sola, sola tampoc, amb les il·lustracions de la Cefa, i vaig participar l'any passat, al març va ser que es va publicar, a un llibre d'Ona Poesia, que érem unes quantes noies de les Terres de l'Ebre. Doncs seria el segon. Molt bé. I un altre, tercer, que vas participar també a... I el de l'Ateneu. Lo del Delta. L'Ateneu Calero també. Sí. Sí. Vam fer un llibre de l'Ateneu Calero, recaudar fondos per al Delta de l'Ebre, per a lo de l'huracà Glòria. I doncs també, allí també tinc una poesia. A on es pot trobar el llibre teu, Àngels? Si algú té interès... El meu a les llibreries de l'Ametlla, de la Cala, i després a la de l'Ampolla, a la llibreria Avelina, i per Amazon. Per Amazon també es poden trobar. Molt bé. I les teves, Àngel? El meu llibre està en fase de distribució encara. De moment, en breu se podrà trobar per plataformes digitals com Amazon o el Corte Inglés. De moment encara no ha arribat a les plataformes digitals perquè estan recient sortint del forn. Però sí que si qualsevol persona que el vulgui el pot demanar a la seva llibreria i la llibreria es posarà en contacte amb l'editorial Comte d'Aure i els enviaran a la llibreria sense cap tipus de problema. I el podrà fer arribar. Sí. Però doncs ara jo crec que ha arribat el moment ja que anem ja oferint a aquest públic que ens està escoltant i després ens estarà veient part d'aquesta obra que heu escrit i compartir-la. I Àngels, endavant amb els teus haikus. Vinga, va.
Llegiré este, va. Et despulles la sal quan les roques et besen. Abraces el sol. És? Juga? Que això és molt curt. M'he quedat amb les ganes del Un altre? segon. És el que té el haiku, eh? Ja. Desvestint el cel, capbussant en la nit, tsunami d'estels. Ara ve ja. Amb això ja desperta la imaginació. És una mica sensible, ja veus aquell univers teu intern que vols plasmar, ja el veus ja. Àngels, una altra. Este perquè Una altra. és de la Cefa, per això l'he llegit. Perquè, clar, la Cefa també té preferits. Un altre va. Brides al desig són corretges al mirall. Deix lliure el reflex. Bonic. Ara ens tens tu que oferir un tros, una parrafada o un poema o parlar del teu llibre, com vulguis, Àngel. Bueno, si vols, te llegeixo com comença. Com comença el llibre, Sí, va. Que crec que dona... Al començament de tota la primera pàgina he posat una cita de Haruki Murakami, comença el llibre una cita d'ell que diu: el destí s'emporta sempre la seva part i no retira fins a obtenir allò que li correspon. Això ja diu molt del llibre. I el llibre comença en un capítol que es diu La muralla de l'infern i diu així: tan sols l'enèrgic Minjor, com si es tractés de la Mare de Déu oberta, empenyent-li el fràgil pit, no deixava que aquell cos menut es precipités al buit. Els guanxes sempre hi havien cregut que allí, en la immensa muralla de l'infern, s'acabava el món. Tal vegada tenien raó i los gigantes eren la porta al paradís que tant havia desitjat, a l'infinit silenci del buit, al repòs de l'ànima que permet la pau i aquell descans etern que pregava una i altra vegada. A 800 metres, sobre els seus peus, el fons d'ennegrir arena i roques basàltiques enterbolien el blau immens. Fins i tot el groc de les semprevives era d'un pàl·lid entristit. Comença una mica d'ovillo i, bueno, així comença el llibre. Com acaba no t'ho llegiré, Com acaba no. M'imagino que això és una bona tècnica d'escriptor per començar a intentar enganxar el lector i a partir d'aquí, aleshores, ja et vas estressant amb més suavitat. Sí. Àngel? Sí. Bueno, amb més suavitat. Bueno. Ja. És una forma de parlar. Àngel, acá. No tinc que anar-te demanant. Tens que tindre el llibre ja preparat i obert. I aquí, un altre icó. Sembla que no m'escolta em sents, Àngel? És una mica vergonyosa. No, però ara no he sentit què dia. Sempre que acabi l'Àngel de parlar, tu tens que tindre un haiku preparat. O sigui, te ho digui jo o no te ho digui jo, tu ja. Per tant, l'Àngel ha deixat de parlar, ara toca parlar tu. Un haiku, vinga. Un haiku, vale. És que pensava que li dies a l'Àngel ara. Va. Una ferida encesa dins l'ànima, un bosc en flames. Una altra. Que ara tinc que sortir a buscar una cosa. Una altra. L'espina és braser, l'ànima encara viva i fum el batec. Ja me'n podries llegir una de... Què faig? Continua. Ja me'n podries llegir una de llarga, també, no? Llegeix-la tu. Jo no. A veure, un escriptor
i una escriptora, un poeta i una poeta. Això de poetessa a mi no m'agrada. Creieu que hi ha poesia per dona i poesia per home o no? Hi ha poesia escrita per dona i escrita per home. Àngel, toca a tu. A mi? No, jo crec que la poesia... Què creus tu? Jo crec que la poesia no fa distinció de gènere. Sí que és veritat que diuen que l'home que escriu poesia ha de tindre una sensibilitat una mica femenina i potser sí que tenen raó. Potser la poesia tampoc està a l'abast de tot tipus d'homes com els que hem coneixut durant tota l'existència de l'home, diguem-ho així, no? De macho ibérico. Però jo crec que no hi ha gènere. La poesia és, inclús si no es parla d'amor, perquè si es parla d'amor sí que pots començar a descobrir alguna cosa, però si no es parla d'amor és molt difícil saber si una poesia l'ha escrit un home o una dona. Jo penso que és bastant complicat. Si parlem d'amor, ja el gènere se pot destapar amb el poema, no? Se pot destapar o no, però ja és més fàcil. Però si parlem, ja et dic, ja se pot destapar o no. Endavant. L'Àngel ens deia alguna cosa. Què deies tu? Digues. Referit a això que ell diu, quan és d'amor pot ser destapar el sexe o no, no, perquè jo, per exemple, jo soc lesbiana i escric una poesia d'amor, l'escric per una dona, i si tu la llegis i no saps si sóc una dona, doncs potser pensaràs que sóc un home, m'entens o no? I no, al final és de persones i ja està, no crec que sigui d'homes o de dones. Sí que és veritat que has de ser més sensible i ja està, no crec que sigui d'homes o de dones. Bé, mentrestant l'Àngel va preparant un altre IQ, jo em vaig permetre llegir-ne un, que diu així. Escolta, llum i silenci, al principi acoblats, son de l'univers. Ara toca a tu. És molt xulo, eh? Ara no ho tornes a dir després. Pètals clandestins, l'ànima d'una rosa nua dins l'oblit. Llum de capvespre, horitzó que s'allunya, buscant els estels. Molt xulo. Ara toca a tu. És molt bonic. Ara toca a tu. Vinga. És un joc, això. Encaixant peces que deixar la tempesta salves l'ànima. Riu, fruit del desglàs, camí que porta al mar, com el meu destí. És molt bonic també, eh? Toca a tu, va. La vida és... Vinga, que vaig. La vida es sosté en l'instant d'un rellotge i el temps és caduc. Que és meravellós això. Àngel, un trosset més o un poema dels que tens por ahí, una mica, perquè ara estàs pendent de la prosa, però tu has fet algun poema, tens alguna cosa per oferir? Ara, si vols, te llegeixo un trosset més d'una altra part completament diferent del llibre i després busco un poemari per aquí dalt. Mentre l'Àngel va preparant-se, eh? Què? Que mentre l'Àngel s'ha d'anar preparant ja. Clar. Doncs mira, diu, en aquell mateix instant, el curri de babor es va tibar al màxim i uns metres a la popa, al final del fil, s'almirava el refoll d'algun peixot fent zigue-zagues. L'Arnau es va posar com un boig. Ja està, ja ha pegat, ja els tenim aquí. Encara no havia acabat de dir-ho, quan l'altre curri també es va tibar. L'Arnau es va ferrar al de babor i el doctor al d'estribor.
Lucas, per un instant, es va oblidar de tota aquella conversa i va començar a recollir el curricà d'Estribó en el mateix moment majestuós en què el descarat sol, que barrejava de forma inimitable els grocs, rogencs, blancs i taronges, treia el nas per l'horitzó anunciant un nou dia i enlluernant aquell blau immens que s'ageia als seus peus. L'animal tenia més força que la que havia calculat Lucas i la lluita entre tots dos va ser ferotge, esgotadora. Un cop el va tenir a bord, va alçar la vista al cel mentre recuperava l'alè i va donar gràcies a l'univers per deixar-li viure aquella experiència. Molt bé. Una imatge d'estes de pescadora d'aquí al poble. Ara l'Àngel està a preparar el seu llibre per referir-se un altre ico. Vinga. Ara te volia llegir una poesia, per aclarir una mica, no? El que tu vulguis. El que tu vulguis. Vinga, va. Lligant el temps, records anusats a les manetes del rellotge, ensordidors a cada tic-tac. Quan t'atures a donar-li corda, sents el seu pols que et va assenyalant que a cada instant et vas morint una mica, mentre tu et sents cada dia més aferrat a la vida. I així serà fins que s'aturi el rellotge. Ara jo em vaig atrevir a llegir-te un tanca, perquè jo crec que tu el que has de fer, Això no ho he fet mai. segur que ho faràs, afegir-hi en aquests ecos tan meravellosos un parell de versos més i seran tanques, escolta, que tindran una imatge meravellosa per poder ensenyar-te. Sí que ho intentaré. I diu Que ho així, intentaré, sí. tanca trist. Un tanca trist. Plora la nena. El pit xuclat està sec. La mare ha mort. El lligam ja s'ha trencat. Volaran per separat. Un tanca per tu. Uf, és molt trist, Molt, molt trist. Jo crec, aquí ve el que tindríem que això és una cosa que té a veure amb tot el que escrivim. Amb tot el que escrivim. I parlant, evidentment, dels llibres de l'Àngel o de la poesia teva. Jo crec que la poesia ha de ser ni més ni menys que un reflexe de la vida quotidiana. I a partir de la poesia puguem explicar tots aquests sentiments, aquestes coses interiors, de que tenim necessitat moltes vegades de compartir-les i per fer-ho les escrivim. Són, potser, poemes d'elogia, poemes d'alegria, poemes de tristor, poemes eròtics també, per què no? O sigui, amb el qual tu estaves dient un tanca trist, sí, perquè a partir de la poesia som capaços, tu ho saps prou bé perquè també ho fas, som capaços de compartir, de donar peu a que els que estan llegint, tot allò que estan llegint s'ho facin seu. Una cosa és certa, Això és molt bonic, a més. quan tu s'ha agafat... Que puguis escriure alguna cosa. Que és molt bonic poder escriure alguna cosa i una persona te digui jo també ho sento així, però jo no ho sé dir així. Això és molt bonic. Això és el més bonic que pot passar en un poeta. No, però aquí ve la cosa grandiosa dels que escrivim, és aquesta de que un cop has sortit ja la nostra novel·la, amb el cas de l'Àngel, o amb el cas teu dels teus poemes, un cop ens han sortit a les nostres mans, ja no ens pertanyen, ja no ens pertanyen. Han sigut, evidentment, el pare, la mare, s'han creat, però en el moment que algú els està llegint per nosaltres,
ens adonem que allò ha agafat una volada diferent. Una volada diferent. Sí. Perquè algú que llegeixi la novel·la de l'Àngel trobarà passatges, trobarà imatges, trobarà llocs on segur que inclús hi ha transitat. O a la millor algú de la família li ha parlat. O coses que han passat per aquelles terres. I això és el bonic, fer recordar la gent, fer-los tornar una altra vegada al seu interior. I en el cas de la poesia, doncs fem el mateix. Tens preparat el poema? Sí, mira, he trobat, per casualitat, este llibre, que és el que van fer l'Ateneu Calero, que es diu Amb l'aigua al coll, i que tots els beneficis van aprofiten per a parlar-ne, per a recuperar el Delta de l'Ebre, i és en català i castellà, tot està traduït. Jo vaig posar un poema que es diu Irreversiblement i que parla d'això, no? I diu així: et despullen a poc, per força, arrabassant-te la pell, el ventre i l'ànima, la dignitat de ser allò que fores s'ofega. I vas perdent en el temps com l'infant orfe de mare al qual se li esmuny el redós. I no et queden llàgrimes, ni veu, ni la dolçor de l'esperança. I arrupit, jamegues entre la ferum de les fulles arrels, el crec de cada gra de sal a la llaga. S'escola la sorra del rellotge entre fràgils plomes que morin de tristor i el silenci es manté irreversiblement. Este és un dels poemes de l'Ebre. Molt bé. Àngels, ja. És molt bé. Àngels, que això ha de ser dinàmic. Estàs sortint a la tele, filla meva. Tinc poemes realment preciosos, anime, i dic poemes preciosos dels que tens tu. Tens que t'heu preparat ja. Vale, vaig, ja està. A lo millor et vas endur un tros de mi, hores i deshores del meu temps. A lo millor la meua innocència, la meua essència més verdadera, les ganes que tenia la meua tendresa de tu. Cançons que eren meues se van convertir en nostres i la teua melodia em feia dèbil. I ara se me borra la poesia que un dia escrivia el teu nom. Com el llop vas bufar el conte i el meu somriure, fum. I ara, per donar-te temps que tu vagis ja buscant un altre poema per no perdre temps, jo vaig a llegir un tanca. Tanca de la rosa, però escolta'l. Dolça nevada, rosa de neu coberta, blanca, vermella, pel fred esmorteïda. Per un bes teu sospira. Que bonic, no? Molt bonic. Àngel. Aquest és més dolcet. L'altre, buf! Home, l'altre tanca. Ho he fet expressament. Ho he fet expressament per donar... Has de seguir així. Ho he fet expressament per... i després... Aquí està. I per anar explicant també què és el que estàs fent tu amb els haikus, que estem mostrant diferents escenes de la natura i dels sentiments i, bueno, Àngel, ataca. Va, vols que li donessin un toc eròtic? Te lliso un bocinet de la novel·la, un altre bocinet de la novel·la, Diu així: vols passar? Li va dir ella. Ell va sentir amb el cap. No van haver-hi massa preliminars. Tots dos en tenien ganes. Just tancar la porta, Hamid
La va encastar contra la paret i subjectant-li els braços li va explorar tot el cos, pam a pam, dit a dit, fins a arribar a l'escalfor humida d'aquell tresor amagat que li demanava a crits que li fes esclatar de plaer. Ella, abduïda pel torrent de passió, el va despullar sense contemplacions i es va aferrar la cara endurida per l'entrenament diari de joventut. Van fer l'amor fins a caure extenuats. La nit va ser llarga, boja, especial, però per desgràcia, després de la nit, sempre desperta una nova albada. Àngels. Este tros ja l'he llegit jo. Un toquet suau. És veritat que s'ha estat llegint. Darrere els llençols dansen les ombres. Murmura a cau d'orella una melodia teixint notes d'esperança. En un pentagrama on les línies són fils de llum i la vida entona un misteri. Qui i on seré en un temps? Si m'amagaré rere un vers que deixaré lliure en un full en blanc i el tenyiré de vida, a pesar que ara sento cruixir els ossos a la por. Bonic, a més de poer. Bonic. Tanca del vent, la pluja i el sol. El vent bufa fort i la boira escampa. La por s'esvaeix. La tempesta ha passat. El cor resta en calma. Veus? A més, se pareix al significat que he llegit jo en este. Se pareix molt. Que tu ara, va. Ara li toca a l'Àngela, que no vinguéssiu a mi. A l'ordre, Ha perdut el turno. Va, vinga. Se llegiré un que es diu Venècia, un poema, Tornem a la poesia. Carrers d'aigua, remors de passes en silenci, façanes gratades d'història i rosegades d'amors, i màscares que escondeixen secrets darrere els becs exagerats de cartó pedra i pa d'or. Arbres que sacrifiquen vida per crear vida, i dolorits i trèmols sostenen la màgia de les pedres que no volen morir sota el mar de pinzells i lustres. Naveguen silents les gòndoles amb nosaltres. Navegants d'aquest temps, sense temps per aturar-vos, entre l'ofrena de fredor de l'oratge que provoca insolent perquè els vostres cossos s'apropin. I et sap, Virgili Tisano, Tintoretto, Leonardo, truques els ulls i inspires els somnis i expires la realitat que ara veus neta. Passeges aquells mateixos laberints en l'estretor dels rius i la majestuositat dels canals, inversament al que nosaltres coneixíeu. No cal massa llum quan la ciutat es gresol i ella s'acosta i desgranes la rutina per tornar a record l'instant que aneu forjant pont a pont. I als ulls de la lluna us despulleu del dia per vestir-vos de casa nova i cavalcar les estrelles païnt les foscors, les dolçors dels carrers d'aigua i dels mil temps que us tenten a creuar les il·lusions de la realitat. Tanca de la transformació. Pedres rodolant que baixen per la riba del riu, pensa mal. L'aigua vol transformar un tu riu a mi pedra. No t'ha agradat, Àngel? Àngel. Sí, a mi molt. Oh, és que em quedo parat. A mi molt. Em quedo parat, però aquí... Hem d'aplaudir, no es pot aplaudir, no? No. Estic escoltant tan atentament que me quedo així parada perquè m'agrada molt, la veritat. M'agrada moltíssim. I tu no tens un llibre tant que... Llegeix tu. Et toca llegir tu, ara. Vinga. Recordo el teu somriure entre la gent,
aquella nit de versos i lluna plena, i el despertar d'un somni entre copes de vi, mirades i la llum d'una espelma, el bes del teu cos i els meus braços acollint a la matinada. I ara només em queda recitar poesia a la lluna, i ara sé que hi haurà més somnis, més llunes, més versos, més nits, més vida. Seran altres copes, altres braços, una altra mirada i un altre nom brodat al cor. I la meua ànima tornarà a parlar de l'amor. Molt esperançador. Jo aplaudeixo. Àngel. Hem de fer així, hem de fer així. Melodia encadenada. Dóna'm la dolça melodia, reposada, dels teus llavis molsuts. Mirem amb desig de nit, fatiguem de dies d'estima. Solia tastar-te en somnis, laminats amb pells suades i salvatges. Sí, no vull mentir i prego al cel dominar aquesta passió que avui em s'adolla. Així? Així. Àngels, tu. Jo? Un altre haiku. Reina de la nit, cove de confidències, vetlles insomnis. A fer així. El romer, frescor. La farigola, olor. L'espígol, perfum. Vale? No t'ha agradat? És que m'ho has fet a l'home. No sabíem si havies acabat o no. Sí, jo també m'he quedat així. Pensava que anava més, sí. Ella esperava amb tanca. Bueno, amics, el programa d'avui ja estem finalitzant-lo. Estic molt content, molt feliç d'haver-vos sigut aquí amb vosaltres. Donar-vos les gràcies per haver compartit aquest espai amb vosaltres. Dir-vos, també, evidentment, a tots els que ens estan escoltant, a tota la gent de Bressol de Lletra Ferits que estan seguint On a la Torre FM 107.0. Aquest programa l'han pogut seguir, l'han pogut escoltar a partir de www.ona-latorre.cat. Dintre un moment, ara ja esteu a punt ja de finalitzar, ens despedirem, ens acomiadarem de tots vosaltres. I el Jordi Pellicer, aquest gran amic, que és el tècnic de so i és el que ens ajuda a que tot això tingui una mica de menys confusió de la que normalment fem en directe. Això ho agafareu pitjor de YouTube. I aleshores això jo agafaré, ho publicitaré a la meva pàgina de Bressol de Lletra Ferits, al meu perfil, i també la passaré a vosaltres, a tu, Àngels, i a tu, Àngel, perquè a partir d'aquí feu l'ús que feu com feu. Ara, a partir d'aquí, jo ja m'acomiado de tothom, em despedeixo i li demano al Jordi que si pot, que posi aquella sintonia final que tant ens agrada i que aquest significat tan profund que té per nosaltres. Jordi, quan vulguis, going home, tornem cap a casa. Vinga, adéu-siau, fins dimarts que ve. Adéu, adéu, adéu.